El conseller de Medi Ambient, Juan Cotino, acompanyat pels alcaldes de Sueca i el Perelló, ha col·locat este matí la primera pedra de les obres de millora de l'estació depuradora d'aigües residuals d'esta entitat local menor. L'actuació, finançada pel govern valencià, costarà vora 5,5 milions d'euros i s'emmarca en el Pla d'Infraestructures Estratègiques de la Generalitat. Quin és el compromís del govern de la Generalitat? Doncs estem dient tots els dies. El nom se resumeix en 100 per 75. El 100% de les aigües depurades i el 75% d'aquestes aigües reutilitzades en qualitat perquè puguen valdre per a l'agricultura, per als parcs dels pobles, per a tot allò que és regadiu. I tot això demostra que este xocotet ajuntament, esta junta veïnal, este alcalde pedáneo que vos parla, estem compromesos totalment en el mig ambient i anem a continuar treballant. Per tant, no tinc que agrair una vegada més a la Generalitat Valenciana, principal implicat, que ens està ajudant en totes a que això siga una realitat i prompte el Perelló puga ser també un referent també en la seva qualitat de l'àvia de la mar. La col·laboració que ha existit entre l'administració local, entre l'Ajuntament de Sueca i l'administració autonòmica de la Generalitat, i en la EPSA, en José Juan, en fi, que aquesta col·laboració, que aquesta fluïdesa que ha hagut a l'hora de fer totes aquestes coses, que fora sempre igual, perquè en realitat tots estem treballant pel benefici dels nostres ciutadans. Una vegada finalitza l'ampliació, en cosa d'un any aproximadament, esta planta ampliarà la seva capacitat de tractament, que a hores d'ara és de 8.200 metres cúbics al dia, donant servei així als nuclis de població del Perelló i les Palmeres. El Centre de Tècniques Educatives Especials de Sueca, com cada any, ha celebrat l'acomiadament dels alumnes que acaben la seva escolarització. Este curs ho han fet presentant el projecte anomenat Música i Tradicions. Els alumnes han donat vida a un gegant de 4 metres. Per primera vegada, el centre compta amb un cor, un grup que toca la flauta i el ball dels pastorets. L'alumnat ha gaudit i ha après l'aplicació de les noves tecnologies. De manera divertida i lúdica han conegut els nostres instruments més tradicionals, com ara el tabal i la dolçaina. En este projecte, la música juga una part fonamental. L'alumnat del Centre de Tècniques Educatives Especials ho ha aconseguit amb molt d'esforç i molta il·lusió. El taller municipal de teatre ofereix estos dies la mostra infantil del curs 2009-2010 al Centre Municipal Bernat i Baldoví i durant 3 dies es representa Quan siga major. Ahir fou la primera sessió, les altres 2 tindran lloc avui i demà a les 7 de la vesprada. El repartiment de l'obra està format per Aitana Castelló, Ana Borrego, Cristina Navarro, Lluna Casterà, Luca Serra, Miquel Càrcel, Raquel Warner i Sara Burguera, tots ells sota la direcció de Carles Rollo. Juga amb nosaltres. Sota eixe lema, el Club de Córrer Peus Queig ha posat en marxa una campanya destinada a difondre la seva escola d'atletisme, de recent creació. Xiquets i xiquetes en categoria Benjamí, Aleví i Infantil descobriren molts aspectes de l'atletisme i s'assabentaren de les activitats de cara al curs 2010-2011. Els joves, a més, prenen part en una competició per equips mixtos, on donaren el màxim. Les proves foren d'allò més diverses, com ara els 50 metres llissos, els 50 metres tanques, els relleus, el salt de llargada, el salt d'alçada, el llançament de baló medicinal, els 400 metres en grup, el salt lateral i el llançament de javelina blana. I acabarem avui amb imatges de l'exposició de dibuix de fi de curs de l'Escola d'Art Escultor Beltran, que pot ser visitada a l'Espai Claros dels Porxets fins el pròxim 20 de juny. Nosaltres tornem a més notícies el pròxim dilluns. Bon cap de setmana.